Doncs benvinguts, benvingudes a tots amb aquest serial d'entrevistes que estem duent a terme als diferents alcaldes del nostre territori. Una entrevista per poder parlar d'aquesta legislatura que tot just estem enfilant al tram final i a la vegada també aquesta que l'any vinent, dintre de menys d'un any, hem d'encetar. I per fer-ho, avui el que fem és parlar amb l'alcalde de Botarell, Lluís Escoda. Moltes gràcies per ser avui aquí amb nosaltres, alcalde. Bé, bones, gràcies a vosaltres per convidar-me. Ha estat, sens dubte, una legislatura molt complicada i en parlarem d'ara endavant de tota aquesta complicació, però primer te volia preguntar per una cosa, i és que aquesta no ha sigut la teva primera legislatura, ha sigut la segona. Com ha estat aquesta segona legislatura? Ha estat més difícil que aquella primera que vas tindre, de 2015 a 2019? Bueno, més que difícil, jo diria que amb l'experiència de la primera ha estat més positiva. M'han pogut potenciar moltes més coses que el nostre grup creia que feien falta pel municipi, ja que quan agafes, no, o hi ha un canvi de govern en un ajuntament, aquell primer any o aquell segon any vas una mica a remolc del que ja ve fet, i llavors per potenciar o per fer les teves polítiques necessites una mica més de recorregut, i ara, com que ja veníem de les nostres accions, doncs aquesta legislatura ens ha permès ja poder fomentar i aplicar aquelles coses que teníem pensades per millorar la vida dels veïns i veïnes del municipi. Imagino que una de les coses, un dels fets que han fet aquesta legislatura una legislatura un pèl més complicada, han estat aquests dos anys de pandèmia. No podem parlar d'aquesta última legislatura que estem a punt d'acabar sense parlar de la pandèmia. Com a alcalde de Botarell, com ho ha viscut? Sí, doncs, ostres, la pandèmia, la veritat que va ser una cosa sorpresa per tothom, no? Quan ho sentíem que arribava des de Xina, no ens ho creiem molt bé, i quan van quedar-nos confinats tothom a casa seva, doncs vam dir, ostres, això és de veritat, això està passant i hem de fer front. I han sigut sobretot dos anys molt complicats, perquè totes aquelles coses que fa un municipi a nivell sobretot cultural o a nivell de despeses que havia de destinar a una altra cosa, doncs les va haver de destinar a fer front a la Covid, doncs ho va complicar moltíssim. I, ostres, d'aquests dos anys, doncs, bueno, ara necessitaríem, no?, una pròrroga per poder assolir tots aquells objectius que per aquests hàndicaps no s'han pogut assolir. Però, bueno, esperem fer-ho ben aviat. Tot just d'això és del que volia comentar-te o volia preguntar-te, aquesta pandèmia que ha dedicat tants esforços als ajuntaments que potser haurien dedicat a uns altres temes o que tenien planejats uns altres temes. Quins són aquests temes o aquestes coses que teníeu en ment per aquesta legislatura però que, degut a la pandèmia, doncs no heu pogut acabar de dur a terme? Sí, sobretot tenim l'obra més important de la legislatura, és l'obra de la Sala del Castell, no?, que pràcticament és un milió d'inversió, que és un equipament cultural on s'hi fan múltiples activitats del municipi, ja siguin a tema d'activitats d'associacions, de pròpies activitats culturals i festives de l'Ajuntament, com un munt d'actes. I la pandèmia i després la pujada de preus a causa de la guerra d'Ucraïna, doncs han provocat, no?, doncs que aquesta obra encara no l'haguem pogut adjudicar a cap empresa, perquè, clar, un projecte que està fet per demanar subvencions fa aproximadament 3 anys, després venen tots aquests hàndicaps, no?, que ens han portat pandèmia i guerra, a un augment molt considerable dels preus, i que, doncs, aquell quasi milió d'euros que teníem preparat per aquesta inversió, doncs, s'hagi d'augmentar i ens costi molt a nosaltres, com a ajuntament petit, poder fer-hi front. Ara estem buscant opcions, deixar alguna petita part de l'obra feta o canviar alguna petita cosa per tal d'abaratir costos i que la podem finalment adjudicar. Una sala polivalent de la qual porteu parlant, o ja va sortir la notícia de que estàveu allí buscant per fer una licitació i tal, ja fa temps, estaríem parlant de principis d'aquest mateix any. Teniu ja alguna previsió de quan podria acabar arribant?
Bueno, clar, l'ideal era doncs, que abans de l'estiu, no, en el segon trimestre més o menys, haguessin iniciat aquestes obres. Bueno, és una obra que ve subvencionada per Diputació i Generalitat i bueno, han prorrogat no, els terminis per executar aquestes obres arran d'aquests problemes que et comentava. Llavors, nosaltres hem licitat ja en dues ocasions aquesta obra i no ha estat adjudicada cap empresa, ha quedat la licitació deserta i ara estem negociant amb alguna empresa per poder fer un contracte negociat i desencallar-ho i poder fer aquesta obra quan més aviat millor. El nostre ideal seria que les obres poguessin començar al llarg del gener, mitjans de febrer, com a molt. I per un tema que ara m'agradaria fer un petit incís i preguntar-te, és que tu vas arribar a l'alcaldia directament sent molt jove. No sé si encara ets l'alcalde més jove del Baix Camp, però quan vas arribar al 2015 eres un alcalde molt jove. Creus que això és un valor afegit davant d'una política que de vegades una percepció que alguna gent transmet és que és una política envellida? Sí, bueno, teníem sobretot aquesta percepció en els municipis i més als petits, on les persones que estaven a l'alcaldia doncs, l'ostentaven durant molts anys o eren persones més grans, però bueno, al final jo crec que el positiu és que el candidat ha de ser l'idoni i jo el que sí que crec també és que la joventut ha d'apostar fort per aplicar-se en la política i sobretot en la política municipal perquè és aquella que es veuen els resultats més ràpid, no? I que pot engrescar més el jovent que està amb aquesta desafecció política molt gran, no? Ostres, si li preguntes a 10 joves si li interessa la política, segurament 9 et contestaran que no massa. I llavors crec que les persones joves, jo vaig entrar a l'alcaldia no, amb 28 anys recent fets, ara ja en tinc 35, i bueno, ha estat ostres, una experiència única i que animaria a que totes aquelles persones joves del municipi l'intentessin fer o l'intentessin assolir, perquè treballar pel teu poble i aconseguir coses per la gent del teu municipi és una cosa de valor incalculable. Aleshores, parlant d'aquesta desafecció, no?, que parlaves del jovent envers a la política, creus que és una problemàtica que no està ajudant a un canvi generacional o si està bé en aquest canvi generacional? I està siguent, però una mica a poc, perquè ostres, ara no, tinc al cap no, algun de les alcaldies no, que ostenten persones d'aquí al Baix Camp, no? Per exemple, a Mas Pujols hi ha un alcalde de la meva edat, a Vilaplana hi ha un alcalde una mica més jove que jo, i ostres, està venint aquest relleu i sembli no, que hi comenci a haver ganes. I bueno, al final, doncs, si no és com a alcalde o alcaldessa, que pugui ser com a regidor o regidora. Al final és que sobretot el jovent i d'aquella franja de sobretot 18 a 25 s'impliquin, perquè ostres, són el futur i són els que realment gaudiran més dels canvis perquè els viuran més temps i ens ajudaran més. I ara tornem una altra vegada a Botarell i m'agradaria parlar d'una altra problemàtica que hi ha hagut. Una ha estat la pandèmia, però una altra problemàtica que de fa pocs mesos i que ara sembla que ens haguem oblidat és el tema de la sequera. Una sequera que ha passat molta factura no?, durant aquest estiu, un estiu molt complicat en aquests termes en tot el territori. A més, Botarell, si no vaig errat, va ser el primer que per iniciativa pròpia de l'Ajuntament va decidir en el Baix Camp començar a fer aquells talls de subministrament d'aigua. Com ho han viscut? Bueno, nosaltres sí, encaràvem no, al final de la primavera i ja vèiem que no plovia, que els aqüífers estaven baixant, que els rendiments dels pous i de la mina de les Farigoles no era el mateix que en anteriors anys. Fins i tot jo parlava amb persones grans que tenen experiència com a regants del municipi, pagesos, que deien, ostres, feia 40 anys que no plovia tan poc. I llavors doncs, vam començar a aplicar restriccions nocturnes, no? En un horari que creiem
que no es fa molt d'ús de l'aigua, perquè d'aquesta manera doncs, fomentàvem, no?, que els pous es poguessin recuperar més i durant el dia doncs, poder abastir a tota la població. La veritat que aquest estiu hem patit pel tema de la sequera una falta de subministrament molt important. Hem tancat durant setmanes l'aigua moltes nits i durant fins i tot algun dia puntual durant el dia. I bueno, hem portat aigua a través de cubes, no?, de cisternes, i crec que ara t'ho dic molt de cap, però el cost de les cisternes d'aigua d'aquest any serà d'uns 80-90.000 euros. Sí que és veritat que aconseguirem subvencions a través de l'Agència Catalana de l'Aigua i tal, però tenir que o haver de portar cubes d'aigua en un municipi és una situació molt delicada. I bueno, ara estem en vies de solucionar d'un nou subministrament, com és a través de la infraestructura del CAT, del Consorci d'Aigües de Tarragona, que és del mini trasbassament. Estem en un moment de redacció de projecte. Esperem, després del període de festes de Nadal, poder tindre aquest projecte redactat i veure si som capaços d'afrontar-lo. Mateixament per això que acabes de comentar, aquest mini transvasament de l'Ebre que teniu aquest acord ja fet amb el CAT, amb el Consorci d'Aigües de Tarragona, és una de les solucions que han assenyalat més d'una alcaldia, i sense necessitat de repetir color, és a dir, de diferents colors polítics, més d'una alcaldia d'aquí del Baix Camp ha assenyalat que el mini transvasament de l'Ebre seria una bona manera, no, d'enfrontar aquests episodis de sequera que tenim en els estius. Has parlat de que esteu allí en la redacció del projecte i tal, però tens ja alguna idea, alguna previsió de quan això podria arribar, de quants estius tindrem que encara afrontar sense aquest mini transvasament de l'Ebre? Espero que només sigui un estiu, i l'obra del CAT, que en el nostre cas és pujar l'aigua des de Montbrió del Camp, que ja hi arriba el ministre d'Esbassament. Esperem que durant aquest any que ve s'acabi doncs, la redacció del projecte, es liciti, es faci alguna expropiació per algun lloc on hagi de passar la canonada de l'aigua, i a principis del 2024 ja es pugui començar l'obra. Per tant, esperem que l'estiu del 2024 ja tinguem aquesta aigua del mini trasbassament, i també bueno, esperem que plogui una mica més. Sí, sens dubte, la pluja, la gran solució que tothom assenyala, sí, però que ningú té el botó. Però ara, deixant de banda aquestes gestions de crisi gairebé, de la pandèmia, de la sequera, d'aquesta última legislatura que ha viscut, d'aquest 2019 a 2023, que acabarà de tancar-se ja la legislatura, allí a Botarell, quines serien les fites que més destacaries del seu govern? Ah, bueno, la fita, sens dubte, no, és la que vam conèixer ara fa poques setmanes, que és que bueno, al final el govern de la Generalitat ha aprovat els nous equipaments d'ensenyament, no, per aquests propers 4 anys, i en el camp de Tarragona n'hi havia dos, i un era el nostre, el de Botarell. És una inversió que de la nova escola, no, que feia moltíssim temps que anàvem reclamant, perquè l'escola està molt envellida, la majoria de les classes són en mòduls prefabricats, mòduls que s'havien instal·lat al pati i havien reduït el pati amb una dimensió molt, molt, molt petita, que fins i tot en algun dia de pluja, que ja et dic, no ha plogut molt, però anteriorment, el 2019, quan hi va haver aquelles pluges, doncs hi havia una setmana o dues setmanes seguides que els nens i nenes no podien ni fer gimnàsia o sortir al pati perquè quedava entollat, com que ha quedat tan petit, i havien de fer gimnàsia al pati i al passadís de l'escola. I fins i tot hem arribat a fer 3 torns de menjador, i això era una situació insostenible. Necessitàvem un equipament nou, vam treballar moltíssim per aconseguir el terreny, per cedir l'ensenyament, i ara ens queda la part bonica, que és veure com neix aquesta escola. Una bona notícia que va arribar allí al municipi de Botarell. Farà una cosa així de més i poc,
Però a la vegada també li volia preguntar, parlant d'això de l'escola de Botarell, és que arriba per dos motius que has assenyalat. Un primer, que és aquest tema de que l'escola actual s'ha quedat molt envellida, és un edifici molt envellit, i que també s'ha quedat petit. Hem de pensar que la població de Botarell s'ha duplicat en les últimes dues dècades. Però a la vegada també estem en un poble que segueix sent un poble que consideraríem com a petit, rural, i que té aquelles davallades a nivell del jovent, de la nova sang que arriba amb aquestes llars d'infants i a l'escola. És més, parlant de la llar d'infants, coneixíem al febrer aquella notícia de que malauradament dues treballadores de la llar d'infants havien de ser acomiadades perquè la ràtio d'estudiants havia caigut enormement. Té alguna por de que se pugui arribar en un punt on l'escola fins i tot se quedi una mica gran per als nens nous que arribin a Botarell? No, al contrari, penso que és una situació transitòria, no? El 2015 demanàvem un augment de la ràtio de la llar d'infants, que llavors era de gestió municipal, perquè amb 30 places ens quedàvem curts, ens la van denegar, no? Perquè aquella llar d'infants doncs estava construïda o pensada per aquesta ràtio de 30 nens i nenes. Llavors doncs han passat uns quants anys i aquest 2022 estem en una matrícula d'ara mateix de 6 nens i nenes, però penso que és una situació transitòria. La natalitat arran, entenc, de la pandèmia i d'algun altre factor ha baixat molt al nostre territori, però ara el que ens cal fer sobretot són polítiques valentes d'habitatge, perquè no tenim habitatge. I el que em vull referir és que d'habitants en som igual o més que el 2015. El problema és que la població està més envellida o no tenen nens i nenes. Llavors hem de fomentar aquestes polítiques d'habitatge, ja sigui a través d'iniciatives privades, de públic o privades, o de públiques només, que ara aquí penso vam demanar una subvenció a la Generalitat també per fer 4 habitatges de públics, i això ens ha de fer pensar en engrescar una mica a la gent, no? Perquè la gent vol venir a viure a Botarell, tenim els serveis, els tenim garantits en pràcticament la seva totalitat, estem molt a prop de Reus i Cambrils com a ciutats referents del Baix Camp, i el que hem de fer doncs és desencallar algun pla urbanístic, tirar el que puguem amb habitatge públic, que com a administració petita és difícil, però ni que siguin 4, això són 4 famílies que poden tindre dos nens cadascuna, i al final anar sumant a poc ens farà tornar a créixer en volum. I jo no pateixo pel tema de que l'escola es quedi gran. Quan diu que la gent vol anar a viure a Botarell, suposo que es deu referir també a població jove o a població jove en aquelles edats de la trentena, no?, propers, normal edat en què se solen tenir fills actualment, perquè hem de pensar que Botarell, com hem dit, un poble rural, un poble petit, 1.000 habitants, un dels mals endèmics d'aquestes poblacions, que no és només de Botarell, és de qualsevol poble d'unes característiques similars, és ser atractiu pels joves, ser atractiu en els serveis, que tinguin feina en la població i no es tinguin que desplaçar, que tinguin vivenda, que tinguin les mateixes propostes d'oci, i molts d'ells acaben optant per marxar, potser en municipis molt propers, però en municipis més grans que potser els hi aporten doncs totes aquestes coses que potser els hi manca en aquell moment en què busquen emancipar-se, no?, de la seva família. Detecteu aquest problema a l'hora de convèncer de que la gent vagi a viure a Botarell o que decideixi quedar-se a viure a Botarell quan ja ha crescut i dir: aquí puc fer el meu pla de vida? No, el problema fonamental que hi ha perquè la gent no es pot quedar o no pot venir a Botarell a quedar-se a viure o a seguir vivint, és que no tenim habitatge.
és el problema que hem de solucionar com sigui. Molta gent, no, jo ara en tinc 35, doncs dels 25 als 35-40, no, que és quan és una edat on normalment la gent compra el seu primer habitatge o ja se'n va viure de forma independent, no té aquestes oportunitats a Botarell perquè no hi ha pràcticament res per vendre, i pot quedar algun xalet o algun habitatge unifamiliar gran, però no és el que busca aquest perfil. Estem pensant, no, en buscar, doncs, aquests pisos que puguin ser bonics, no? o adaptables a aquest tipus de persones, pisos de 80-100 metres quadrats, aquells petits adossats. I l'altre hàndicap que tenim és que l'habitatge, doncs, que queda al nucli urbà, l'habitatge aquell envellit, també hem de fer alguna política pública que ho desencalli, perquè, bueno, són habitatges que per aquelles coses, doncs, els pares o els avis ja no hi són, s'han quedat buits. En el moment que el fill, la filla, el net, la neta rep a aquell pis, doncs ja ha quedat molt obsolet, els hi fa peresa gastar-se diners en una casa tan vella, i busquen, doncs, aquestes coses noves. No les troben a Botarell, doncs les busquen en altres municipis propers o en les ciutats, no, properes, com Reus i Cambrils, que comentàvem. Llavors el que hem de fer és fomentar, doncs, que aquests habitatges vells es puguin arranjar. Estan sortint línies de subvencions, no, per aquest tipus d'habitatges. Ara, fins ara, són fins a 1.000 habitants. Nosaltres, per pocs, amb uns 1.100 habitants, no ens hi podem acollir, però suposo que això anirà, no, pal·liant el problema dels més petits, passarà als pobles una mica més grans, i així per tal de combatre aquest envelliment dels nuclis urbans. I també, passant a una altra qüestió que m'agradaria simplement fer un petit incís, ja porteu gairebé un any amb aquest sistema de recollida de brossa porta a porta, una iniciativa que està portant a terme, sobretot, o impulsant, Secomsa, i que fa no res teníem aquí la notícia de que quatre municipis més del Baix Camp, entre ells l'Albiol o Castellvell del Camp o també el Musté, s'adherien. Després de gairebé un any, quina és la valoració, quina és l'experiència? Sí, nosaltres, ostres, estem supercontents, perquè hem multiplicat, no? Hem pujat un 50% la recollida selectiva, estàvem al voltant del 34% i ara estem al voltant del 68%. Vam començar el 10 de gener, just després de festes. L'experiència al principi va ser costosa perquè s'ha de fer molta pedagogia, no? Ens trobàvem a les bosses, en les zones on hi havia els contenidors, en les pròpies papereres del municipi, dels parcs i jardins, però totes aquestes coses s'han anat revertint, i ara tenim un sistema que funciona molt bé, que no diu que no li faltin millores, i que les anirem aplicant tan aviat com puguem. Per exemple, una de les que ja estem treballant i es desencallarà ben aviat és a l'àrea d'emergència, no? En aquell punt on encara existeixen els contenidors, per aquells disseminats on no arriba el servei del porta a porta, on els camions no poden accedir, no, a buscar aquells residus, i també per aquelles persones, doncs, com comentàvem, que tenen una emergència, que han de marxar el cap de setmana, volen deixar les escombraries al seu punt, doncs l'estem millorant, i ara hi vam instal·lar una càmera per detectar possibles accions incíviques, i també el que farem ara és tancar-la i que només hi tingui accés la gent del municipi que paga el rebut a través d'un codi, a través del mòbil. D'aquesta manera també aquella àrea estarà sempre més neta, més cuidada, i se'n farà un millor ús. I ara m'agradaria fer un petit exercici, i és demanar-li si podria fer autocrítica, si ara mateix mira enrere aquests últims 4 anys, gairebé aquesta última legislatura, quan mira enrere, pot fer alguna mena d'autocrítica, dir, veient-ho amb l'avantatge, no, del futur, però poder dir, aquí ho podríem haver fet millor. Sí, bueno, sobretot en la primera legislatura, no, el que costa sempre potser, o a vegades es fa més difícil, no,
és abocar molts diners en coses que no es veuen, però que són totalment imprescindibles. Recordo que en la primera legislatura vam fer algunes actuacions que eren d'aquelles que fan no més pereses, no com fer una nova sala polivalent o un nou espai polivalent. I crec que potser ens ha faltat seguir una mica més en aquesta línia, perquè crec que encara ens falten inversions, sobretot a la xarxa municipal d'aigua, i és per això que ara, en les últimes setmanes, hem tingut unes reunions amb alguns dels veïns de la zona de la Sort, que és la part sud del municipi, on a través d'aquesta problemàtica de l'aigua i d'aquests talls continus, el que ens ha fet aflorar és el dèficit de manteniment o d'inversió que tenen la nostra xarxa d'aigua, no? Perquè l'obrir i el tancar l'aigua donen unes espentes molt fortes l'aigua quan la dones per la pressió, i clar, tots aquells llocs que eren vulnerables o que la xarxa estava en un estat així una mica precari, doncs han patat, hem tingut moltes fuites en les últimes setmanes d'estiu, sobretot. I és per això que ara hem de abocar aquests diners, aquests recursos sota terra, que és, ja et dic, és una de les coses que no es veu, però que s'hi ha de abocar, i ja et dic, no és tan bonic com inaugurar una sala o algun altre equipament, però s'han de fer, i aquesta potser és una autocrítica que faria de cara a la gestió que hem fet, no? Potser pensar més en reparar o en invertir en aquelles coses que ja estan en una situació molt precària que fer-ne de noves. I ara, abans de continuar l'entrevista, m'agradaria com fer un petit incís, deixem de mirar Botarell, ampliem aquesta mirada i mirem a la comarca del Baix Camp. Quins serien les problemàtiques o reptes que detectis més en la nostra comarca? Bueno, la nostra comarca, crec que bueno, ens abastim molt del turisme, de la gastronomia, i crec que ens falta una mica llocs de treballs que tinguin una regularitat més important, no? Ja sigui el sector de fàbriques, d'indústria, perquè el sector turisme no s'ha vist en la pandèmia, no? Quan no hi ha turisme, la comarca ho pateix moltíssim, i el que hauríem de buscar són inversions d'indústries i de grans empreses que es poguessin ubicar aquí al territori per tenir, no? Ostres, vam tenir aquesta notícia de Mont-roig del Camp, que és molt positiva, que es crearan 500 llocs de treball directe, no? per fer aquestes bateries o aquestes peces de les bateries, i això crec que és una línia molt bona a seguir, perquè ni que sigui a Mont-roig del Camp, Botarell, i estem a 10 minuts en cotxe, de ben segur que algú del municipi se'n beneficiarà. I jo crec que amb això, no? Que hem de buscar llocs de treball estables, que a part del turisme, que bueno, és el nostre referent, hem de buscar llocs més estables i fomentar polítiques d'habitatge, sobretot perquè aquelles persones joves puguin ser independents quan són joves, no? Que tinguin, no, han acabat la carrera amb 20, 22, 20, 24 anys, i ja puguin buscar un lloc per si sols, no? I començar aquesta vida de forma independent. I ara, tornant a Botarell i ja anant de vistes a futur, m'assembla recordar que la idea allà a Botarell, des del vostre equip de govern, des del vostre partit, era dues legislatures amb el mateix cap de llista. Ja estem acabant la segona legislatura. Aleshores, Lluís Escoda tornarà a ser el cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya a Botarell? Sí, mira, això és una de les qüestions que portem unes setmanes treballant-hi. Jo crec molt en la política municipal i de canvis de lideratges en un espai curt, mig de termini. Creiem, no, en el grup que 8 anys eren suficients,
I bueno, hem vist que en 8 anys hem fet moltes coses. Sí que és veritat, doncs, que arran d'aquesta problemàtica a través de la crisi sanitària i ara del tema de la guerra d'Ucraïna, que ha disparat els preus i no s'han pogut executar algunes coses, doncs segurament busquem una solució una mica híbrida, diríem, i pugui tornar a ser el cap de llista al maig. I durant la legislatura, doncs, fem aquest relleu perquè continuant en el nostre projecte, en el cas, sobretot, que es puguin guanyar aquestes eleccions del maig. Aleshores, continuarà o no continuarà? Sí, sí, és el que et comentava. En principi vam acordar, és quasi primícia això, no?, que tornaria a ser el cap de llista, i el que estem mirant i valorant és, doncs, buscar una persona que durant aquesta legislatura i s'acabin aquestes, sobretot aquesta obra del castell, i es pugui haver començat sobretot la construcció de l'escola, i aquesta aigua del CAT, en principi són els objectius que m'agradaria concloure i acabar, perquè els he viscut de molt a prop i crec que tinc la suficient, sobretot, ganes per estar-hi i bueno, buscar aquesta persona, no?, que ens pugui fer el relleu al capdavant de l'alcaldia de Botarell i bueno, esperem trobar-la, esperem algú que s'animi, que a vegades... costa poc sumar energies per augmentar la dimensió del grup, però sempre costa trobar una persona que vulgui fer l'últim pas endavant. Doncs, Lluís Escoda, alcalde de Botarell, moltíssimes gràcies per aquesta entrevista, que sens dubte un altre dels municipis que haurem de veure com continuaran la seva actualitat en el que queda de legislatura i en la legislatura que ve. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-me.